Vull parlar d'alguna cosa essencial per entendre qui som nosaltres. Vull parlar del paper de la dona en la cultura. La cultura és una forma de vida, és la forma d'expressar aquesta vida. És la llengua, són els costums, són les tradicions, és l'art i és qualsevol forma creativa d'expressar aquesta vida. Les tradicions, els valors i tot allò que conforma i diferencia un poble, el que li dona la seva identitat cultural. Però aquesta cultura com ha arribat a nosaltres? Aquesta cultura ha arribat a nosaltres fins ara per un procés de transmissió, de generació en generació, en la que la dona ha tingut un paper fonamental, ha tingut el paper fonamental com a transmissora. La dona ha sigut transmissora a nivell domèstic, en sa casa. Ha sigut sempre, tradicionalment, la que ha criat els fills i els ha transmès la llengua materna, els ha transmès tradicions, els ha transmès normes, els ha transmès també memòria històrica familiar, com han viscut els avantpassats de la família. I els ha transmès què fer i què no fer. I tot això ha creat en cada persona un bagatge cultural que li és propi i, a més, és irrepetible, perquè no se pot configurar d'una altra manera que no sigui a través de la vida quotidiana. També ha sigut una gran transmissora oral. La dona ha sigut la regina transmitint oralment. Ha transmès cançons, ja des de cançons de bressol, ha transmès música, ha transmès refranys, ha transmès dites, contes, rondalles, i això també ha servit per a formar aquesta identitat, aquesta memòria cultural que fa que tot un poble siga comú i a més l'ha reforçat. També ha estat molt vinculada a la transmissió educativa i a la sociabilització de les noves generacions. Les dones han sigut mares, han sigut educadores, cuidadores, mestres, i això els ha permès ser un agent cultural sempre molt a prop de la gent jove, sempre molt a prop de les noves generacions, que han anat conformant sempre en aquesta tradició i en aquests costums, en aquesta identitat cultural. Però, a més, la dona ha sigut una gran conservadora de lo que li és propi. Sempre ha fet el possible, fins i tot quan les condicions no eren bones, no eren les condicions favorables, perquè n'hi havia migracions, perquè n'hi havia evacuacions per guerra, o fins i tot perquè la cultura estàndard que se volia transmetre no era la cultura popular. Les dones s'han arraigat a lo que els era propi, mitjançant la gastronomia, mitjançant la religiositat popular, mitjançant les celebracions, les festes, i han transmet en sa casa i al seu entorn tot allò que defineix un poble. Tant és així que després de molta història s'ha reconegut sociològicament, antropològicament, se'l diu que la dona és la guardiana de les tradicions. I és la guardiana de tradicions i la que ha fet arribar la identitat cultural als pobles. Això, aquesta teoria, si cada un mirem en la nostra història personal, recordarem en casa, al carrer, al barri, al nostre poble, sempre veurem la figura d'una dona o de dones que ens han ensenyat moltes coses de les que sabem ara. Sempre ha sigut molt important, però sempre ha sigut de forma anònima. No ha hagut constància de les dones a través de la cultura. I ha estat un paper molt rellevant i molt important. No només han sigut transmissores, també han sigut creadores, creant cultura, però no apareixen biografiades, no apareixen documentades, no apareixen en els llibres d'història. Sembla que la dona culturalment, perquè políticament sí que n'hi ha més ressenyes, però culturalment no està en la memòria escrita. El nostre poble tampoc se salva d'aquest problema, perquè si te fiques a investigar un poc o a mirar un poc sobre les dones en la cultura en la vall, apareixen uns noms però molt poquets. Apareix Rosario Pérez, apareix Rosa Giner, dos mestres molt involucrades en la renovació pedagògica i que van lluitar molt per apropar les lletres al poble i per lluitar un poc contra l'analfabetisme. També apareixen per qüestions professionals Josefina Cruzado o Carmen Tur, perquè les dos van destacar en el món de la música, però la nostra reflexió ha de ser quan bé ho hauran fet perquè pugui aparèixer el seu nom biogràficament i culturalment.
De tota manera, parlar del paper de la dona en la cultura no és només parlar del passat, i quan parlem del passat fem un reconeixement a totes les generacions de dones anteriors que de manera silenciosa i sense formar part de cap bibliografia han fet aquesta transmissió i han fet que nosaltres estiguem en el punt cultural en el que estem, però també hem de parlar de present i hem de parlar de futur. Hem de parlar d'un futur, i això és responsabilitat nostra, de crear un futur en el que les dones de les generacions que vindran tinguen un espai de cultura, tinguen un reconeixement social. I això és una tasca que nosaltres hem de fer, ho hem d'afavorir. Si parlem de present, jo quan parlem de present en la cultura del nostre poble, la veritat és que jo crec que en aquest aspecte són molt rics en la vall. En la vall, a més d'aquest paper de transmissió que encara continua, hem passat a una creació. Tenim balleres creadores de cultura, tenim balleres escriptores, tenim balleres pintores, tenim balleres músics, tenim balleres, fins i tot n'hi ha algunes que són directores d'orquestra, tenim balleres dins del món del cant i tenim balleres dins del món de la dansa. Tenim associacions culturals de tot tipus i de festes en les que la participació de la dona és una participació activa, tan activa que en moltes d'aquestes associacions les dones formen part de les directives. Per això dic que podem estar contents i contentes, perquè les dones balleres han passat d'aquesta transmissió de cultura, que és molt important, a la creació de cultura i ja a gestionar la cultura del nostre poble per mig de les associacions. Per tant, hem d'estar contents. La veritat és que tenim motius per a estar contents, perquè han pegat aquest gir de 360 graus en la història i en la vinculació de la dona a la cultura. Però jo me faig una pregunta. Si en un futur algú vol estudiar la vinculació de la dona en la història de la vall, en la cultura de la vall, i se posa a investigar, trobarà noms de dones? Trobarà noms escrits? Trobarà dones identificades? No podem repetir la història. No podem tornar a fer el que s'ha fet fins ara, és a dir, que la dona no aparega. Hem de visualitzar-la. Jo crec que hem de crear un observatori cultural, on apareguen les dones, apareguen qui són, els seus noms, què fan, quins objectius persegueixen, quins projectes fan, quina contribució tenen a la cultura i quina repercussió social i cultural tenen al nostre poble. Hem de visualitzar-les, hem de crear biografies, hem de crear documentació, arxiu, fotografies, testimonis, per a donar nom d'una manera justa a la implicació que la dona ballera té des de fa uns anys en la cultura. No podem escriure una història futura sense fer justícia a aquest paper que té la dona, i això sí que és responsabilitat nostra. Hem de visualitzar-ho i hem de fer el possible per a deixar constància d'aquest paper que la dona té actualment en la cultura de la vall. I és la nostra responsabilitat i és el que hem de fer. Sobretot, recordem una cosa, cultura. La cultura s'escriu en femení.